crec que ningú coneix la institució, en aquest cas la Universitat Autònoma, tant com la Pilar. Sobretot una persona que té un ampli sentit de la justícia. Una font de coneixement, de professionalitat, de rigor. I la capacitat de raonar, no? D'argumentar, no? Jo crec que la Pilar és molt curosa, no? A l'hora d'analitzar. Un no se n'adona, fins que no treballa realment molt més a prop, aquest bagatge que té. És que té un bagatge de coneixement sociològic, metodològic i teòric, que llueix molt més en les distàncies curtes que en les distàncies llargues. Vaig entrar a l'Autònoma com a estudiant tardana. Jo havia fet uns estudis previs que no eren homologats en aquell moment. I al final vaig entrar aquí a fer el curs d'accés que es feia aleshores, a finals del 80, 87, penso, en el nou curs, en la nova titulació de Sociologia que s'havia inaugurat a l'Autònoma en aquell moment. Després de l'etapa d'estudiant, en la que de fet ja vaig col·laborar amb algunes persones del departament, algunes ja les coneixia d'abans, vaig entrar com a professora ajudant l'any 1991. Va ser un moment molt especial, perquè era el naixement de la facultat, amb aquests nous títols de Ciència Política i Sociologia. Era el trasllat del Departament de Sociologia a la nova facultat i era l'inici d'uns estudis que fins aquell moment no eren disponibles, diguéssim, aquí. Va ser un bon moment per entrar, tant com a estudiant, després com a ajudant, perquè realment era un moment extraordinàriament creatiu. Los estudios de género, Pilar los comenzó y ya publicó alguna cuestión ya en el año 81. Luego ha hecho también contribuciones importantes en el año 95, tiene una serie de publicaciones de reconocido prestigio en revistas consolidadas en inglés, en castellano y en francés e incluso en italiano. Bueno, ha sido una persona también que al tener una formación interdisciplinar ha estudiado Derecho, ha estudiado Historia, ha estudiado Sociología y esto le permite tener una visión desde de distintas perspectivas académicas y teóricas, ¿no? Vaig acabar els estudis amb Premi Extraordinari de Llicenciatura i vaig aprendre en aquell moment una cosa que després també m'ha deixat petjada, no? No vaig anar a recollir el premi, em semblava que era un tema que no tenia feina, no sé si estava fent classe, no ho sé, però la qüestió és que no el vaig anar a recollir i el que aleshores era rector, que era en Josep Maria Vallès, veí meu de despatx a la facultat, doncs recordo avui la mirada que em va fer en aquell moment, dient, t'has passat tres pobles, allò de dir, i jo vaig pensar, dic, aquesta entrada triomfal, doncs potser que la posis en stand-by i que comencis a aprendre una mica quines són les maneres de fer, no?, de la universitat. Són moltes les aportacions a la Pilar. Des de sempre, tota la recerca que ha portat a terme l'ha fet a partir de la perspectiva de gènere per analitzar el món social i per entendre precisament, no?, que les desigualtats que genera les relacions de gènere estan presents a tota la societat. Vaig entrar en un departament, en deien, jo no sé de qui és l'expressió, però l'he sentida, no?, que entrava en un departament de dones fortes. Aquí hi havia, aquí hi havia les primeres figures en el camp de la sociologia que en aquell moment estaven treballant, avui en diríem, des d'una perspectiva de gènere, no? Hi havia la Maria Jesús Izquierdo, la Marina Subirats, la Judit Estelarra, la pròpia Teresa Torns, vull dir, són noms que han marcat la història de la sociologia d'alguna forma aquí, no? Per tant, doncs, bueno, era una cosa espectacular, no? Donava la impressió que entraves en un lloc on tot el que tenia a veure amb els feminismes, amb les dones, amb les desigualtats que avui en diem de gènere, etc., doncs semblava que fos el més habitual del món, no? I sí que és cert que des d'algun punt de vista era així, era viable parlar, discutir, investigar sobre aquestes coses, però això no vol dir que el departament fos un departament, diguéssim, paritari,
ni que tampoc en les nostres camps d'especialització, doncs d'alguna manera ho fos. Pilar ha sido una de las líderes en la promoción de estudios de la dona, participando tanto en el Centro de Investigaciones CUIT, Centro de Estudios CUIT, como en el Instituto de Estudios del Trabajo, como en el Seminario de Estudios de las Donas, ha tenido un papel muy importante y ha contribuido especialmente a la transferencia de conocimiento. Ha estado implicada en investigaciones con los sindicatos, con Comisiones Obreras en particular. Ha estado implicada también en estudios encargados por la Generalitat, en estudios encargados por el Ministerio de Trabajo, por el Instituto también de la Mujer y también por la ANECA. Y en ese sentido ha tenido una importante función en la transferencia de conocimiento, en asesoramiento y también en una línea de publicaciones ligadas con el género. I és veritat que els primers anys l'aportació de Pilar jo crec que és molt comuna a l'aportació de la resta, podríem dir, de sèniors del grup, que és aquest rigor, aquest plaer per la recerca ben feta, aquesta necessitat de dades, justament el CUIT jo crec que s'ha caracteritzat sempre per dir, podem dir les coses si tenim fonamentació per dir-les, no ens han dedicat a fer sociologia discursiva i una mica a fer volar coloms o a fer discursos poc arrelats en les dades. Jo em dedico a la sociologia del treball, per mi estudiar doncs, què ens passa a les dones en relació als treballs, no? En plural, doncs és el meu terreny habitual d'estudi. No? Pel que fa a la recerca, doncs, potser el més destacable o el que a mi més em satisfà ha estat la possibilitat de donar-li voltes al concepte de treball, poder innovar en aquest sentit, a la idea de temps i a la idea de temps de treball. Penso que aquí, doncs, juntament amb la Teresa, hem obert camí d'una forma o altra en la recerca en aquest territori. I en aquest sentit, els seus estudis sobre el temps, l'articulació dels temps productius en l'espai remunerat respecte als temps productius en l'espai domèstic, suposa posar en evidència, no?, les desigualtats que sovint no són visibles a primer cop d'ull, no?, perquè a vegades es presenten més aviat com espais separats, que un no té res a veure amb l'altre, quan en realitat, diríem, amb els seus estudis es posa molt en evidència, no?, l'impacte que té, per exemple, la producció domèstica i el treball domèstic en les pròpies carreres professionals. Ara fa poc hem publicat amb un company de la Complutense, l'Alberto Riesco, un balanç sobre la sociologia del treball a Espanya. I constatem, d'alguna manera, que tot el que té a veure amb les qüestions de gènere i treball tenen més presència que no pas tenien en el començament, però que, de tota manera, almenys aquesta part de la disciplina continua sent una disciplina molt masculinitzada i en masculí i, d'alguna forma, doncs, amb aquests brots, no?, diguéssim, de treballs, de dones, d'algun home, també molt interessant treballar en aquestes qüestions, però una mica marginal. Tot l'anàlisi del mercat de treball des de la perspectiva de gènere, a mi em sembla que aquí és on claríssimament, no?, la Pilar fa una grandíssima aportació de coneixement de la teoria i d'anàlisi des de molts prismes, o sigui, són moltes les problemàtiques i fenòmens que travessen el mercat de treball quan s'analitzen des de la perspectiva de gènere, i ella ha fet estudis boníssims tant de segregació horitzontal com de bretxa salarial, en termes de relacions laborals, de conciliació, és a dir, ha tocat totes les tecles, no?, del mercat de treball des de la perspectiva de gènere, i penso que realment ha fet una molt valorosa aportació tant pel món de la sociologia, és a dir, més en clau acadèmica, com pel món de la política pública. He fet això una mica de tot, més tots els papers de l'AUCA que les dones fem en l'àmbit acadèmic, fora de foco i sense reconeixement. I jo, en canvi, doncs, he fet
el trajecte combinant les tres potes que d'alguna manera en el seu moment pues, semblava que eren les que definien aquesta figura, no? Per tant, pues, docència i recerca i gestió també des del primer dia que vaig entrar fins encara en aquest moment. Bé, la Pilar, des del seu compromís institucional que ha tingut sempre amb la universitat i que l'ha demostrat en tots els àmbits, a la docència, una dedicació a la docència digna d'admiració, i crec que aquesta és també és una principal aportació, perquè totes les qüestions de gènere en les quals ella ha dedicat la seva recerca les ha pogut transmetre als estudiants, sobretot del grau de Sociologia, també de Relacions Laborals, a base precisament, no?, de la seva passió i de la seva capacitat de transmetre aquest coneixement. Per tant, la formació, no?, dels futurs i futures professionals en aquests camps crec que és una aportació molt rellevant. La docència és una cosa que he après a apreciar, segurament serà dels aspectes que més trobaré a faltar quan deixi d'estar a la universitat. He tingut l'oportunitat de participar en diferents coses que tenen a veure amb la docència, diferents papers, plans d'estudi, disseny d'assignatures, avaluació de tot plegat, i ho he pogut fer doncs, d'aquesta manera que et deia, no? Col·laborant amb altres persones, discutint programes, comentant com ha anat tot plegat, no? Per tant, perfecte. I una cosa que una part de l'alumnat valora, tampoc diria que tot l'alumnat, és el fet de que sempre hi ha doncs, aquesta perspectiva de gènere aplicada doncs, a la que sigui de les matèries que hagi pogut estar doncs, impartint en la universitat. La Pilar ha estat una de les poques persones de l'Autònoma que ha participat des de l'inici en totes les tasques i impuls que ha fet la universitat en quant a temes d'igualtat de gènere. No? Des de que es va crear l'Observatori per la Igualtat el 2005, doncs la Pilar ha estat col·laborant amb l'Observatori en l'elaboració del primer pla d'acció, en el segon i en el tercer, i en el següent que vindrà, perquè ha format part també del Consell Assessor com a persona experta en temes de gènere de l'Observatori. També la Pilar va ser responsable de polítiques d'igualtat durant molts anys del Departament de Sociologia i en l'actualitat doncs, ens està ajudant en aquesta comissió negociadora a elaborar aquest primer pla d'igualtat de gènere en matèria laboral. M'agradaria doncs, insistir en la necessitat de continuar treballant en les universitats i en l'àmbit del coneixement científic, justament perquè aquest coneixement no sigui sec al gènere i perquè també ni els estudis, ni les carreres, ni doncs, professionals ho siguin. No? Soc optimista en part perquè entenc que tenim més instruments que no pas teníem en el passat, si més no quan jo vaig començar. Tenim observatoris, tenim revifades les unitats de dona i ciència, tenim instruments, fins i tot legals, que ens impulsen doncs, a fer plans d'igualtat, programes estratègics que contemplin la igualtat, etc. Penso que cal aprofitar aquests instruments per anar doncs, una miqueta més lluny en el que, en definitiva, doncs, m'interessa i m'ha interessat, que és la igualtat de gènere en el camp del treball i de l'ocupació.